La Fundació Antònia Roura, de Granollers, ha firmat aquest dimarts un conveni en el que cedeix 3 places de centre de dia de forma totalment gratuïta a aquells pacients que més ho necessitin, derivats a través de Càritas i de la Fundació El Xiprer Vallès Oriental. Aquest acord té una vigència d'un any prorrogable automàticament si les dues parts hi estan d'acord. Per assegurar que si portem aquí una persona sense cap cost per la persona, ells la triaran amb rigor i transparència. I per tant, nosaltres els hi hem ofert a aquestes entitats places de centre de dia en les dues nostres residències, la de Granollers i de l'Ametlla. Aquestes 3 places de centre de dia estan pensades sobretot per a persones grans que han quedat lluny de les seves famílies o del sistema, sense una xarxa social propera, i que siguin usuàries dels serveis d'aquestes dues entitats associades. Hi ha moltes persones que han quedat fora de la família, que han quedat degut a les seves situacions personals una mica aïllades, i aquest recurs ens permetrà que persones amb aquesta necessitat puguin gaudir d'aquest recurs que ens ofereixen. En el cas del Xiprer, la plaça s'oferirà a la residència Antònia Roura de Granollers, mentre que Càritas disposarà d'una plaça en aquest mateix centre i també a la residència Francesc Roig de l'Ametlla del Vallès. Tot i que les places no tindran cap cost directe pels usuaris, estan valorades en uns 30.000 euros, que seran finançats íntegrament per la pròpia Fundació Antònia Roura.